fas esteller. Esteller pot esperar un poc. El circuit, que és el principal. Vinga. Mireu si és estrany, la mar de bé. No la veig està plana. De moment no. Però que sou els peons. Ah, els de vies i obres. Vinga, aquí feim de tot. Ja està. I tu ja jugues? Sí. No sé mal. No me facis fotos, tio. Aquests són els jefes, que no fan res. Yeah.